Es diu Viladecans separa perquè hem de fer un esforç per separar bé tots els residus, perquè això no només facilita la integració dels residus amb el medi ambient, sinó sobretot surt més barat a l'Ajuntament i al conjunt de la ciutadania. I per tant val la pena separar i val la pena reparar. Aquest punt l'hem creat perquè la ciutadania, per posar a l'abast de la ciutadania una recollida senzilla de residus. Si tens unes piles que no saps què fer amb elles, te les piques al bolso i les portes a la carpa del mercat. Que tens un fluorescent que no pesa, la portes a la carpa del mercat. Que tens dubtes sobre la recollida selectiva, passes per la carpa i preguntes al mercat.